Estem en el Dia del Llibre 2014 que dediquem a Joan Roís de Corella, perquè l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha dedicat enguany a Joan Roís de Corella i a altres poetes i escriptors del seu temps. Tragèdia de Caldessa. Raonant un cas afortunat que amb una dama li esdevenc. A tan alt grau l'extrem de ma dolor ateny que de present me dolc en algun temps sia ver ma tristor finar puga. En açò passe los infernats que l'ésser trist me delita, en so content ma dolor eternament coldre. A gran treball, l'extrem de ma dolor, los ulls endreçats a terra, me llecencià amb tremolosa llengua formàs en dos cobles raons de semblant manera. Mouràs corrent la tramuntana ferma, e tots ensems los cels cauran en trossos, tornarà fred lo foc alt en l'esfera, i en los més fons del món veuran lo centre. Amb los peus verds, los ulls i celles negres, penatge blanc, he vista una garça, sola, sense par, de les altres esparsa, que del mirar molts ulls resten alegres. I al seu costat estava una esmerla, amb un tal gest, les plomes i lo llustre, que no és al món poeta tan il·lustre que pogues dir les llaors de tal perla. I amb dolça veu per art ben acordada, cante tenor, cantaven tal balada. Si el ferro calb refreda la mà casta, calfar-le-ho vos encara que fred sia. Si tot lo foc en lo món se perdia, petrien-ne de vos que en sou molt basta. Si en algun temps cremant la terra es gasta, no perreu vos vivint con salamandra, ni petreu l'ús de bona aca d'Irlanda, perquè us disseu de vostra gentil casta. Si en lo maltes la serena ve canta, jo dec cantar, pues dolor me turmenta en tant extrem, que ma pensas contenta de prestamor, de tot l'altre s'espanta. Mas, si voleu que davall vostra manta muira prop vos, haurà en fin més dolors, seré l'ocell que en llit ple d'odors mor, ja content de sa vida ser tanta. En lletres d'or tendreu en lo sepulcre la mia mort per excel·lent triomfo, on clar veuran m'haveu llançat del segle, amonestat matant ma vida morta. E jo, esculpit amb vostres peus en marbre, agenollat, mostraré gest tan simple que tots diran amb los ulls corrents d'aigua. Cruel virtut, que no la pogué vèncer gest tan humil d'aquest, qui fon un fènix en vera amor, més amant que tot altre. Amb plor tan gran que nostre espit sa veure, e greu dolor que nostre cor esquinça, venim a vos, filla de Déu e mare, que nostra carn dels ossos se arranca. I l'esperit desitja l'ésser perdre, pensant que, mort per nostres greus delictes, ver Déu e hom, lo fill de Déu e vostre, ja ho tot estès en vostres castes faldes. He escollit i em mantinc el silenci. Mai no sabreu massa coses de mi, i si us guieu per les coses que he escrit, errareu molt, i seguireu camí fals. Secret central que més delit i pena, mai no el diré a cap persona, mai. I no és per gust de cultivar l'enigma, és més, molt més, i és cosa molt pregona. Veles events a molts desig complir, faen camins dubtosos per la mar. Mestre i por encontrades veig armar, jo que van los deuen subvenir. Amb llurs amics logré que lo mitjon, fent humils precs al vent tramuntanal, que en son bufar-lo sia parcial, e que tots incomples que mon retorn. Si em demanau lo greu turment de pas, és pas tan fort que em lleva el dir que passe, i és d'admirar, passant com no em trespasse, ingratitud portant-me el contrapàs. Mai retrauré de vostre amor un pas, puix en seguir a vos honesta medre.
i si raó me fa contrast desmedre, i és melomón sens vos presentes cas. Passe penant un riu de morlodia i en ser per vos me dol fer curta vida. Tal com el brau que se'n fuig pel desert, quan és vençut pel seu semblant que el força, i ja no torna fins que ha recuperat la força per destruir aquell qui l'ha ofès. Així em cal a mi allunyar-me de vos, car el vostre gest ha confós el meu coratge. No tornaré fins que haja del tot arrencar de mi la gran por que m'impedeix de ser feliç. Tirant arriba a Constantinoble. Les naus de Tirant eixiren de Troia en direcció a Constantinoble. El vent i el temps els foren tan favorables que arribaren davant la ciutat abans que es ponguera el sol. Els trucs, quan els veieren, aplegaren l'exèrcit un poc més enllà. La gent de la ciutat corregué a la muralla per veure entrar al port les naus de Tirant, magnífiques amb les banderes hissades. Consol, passar un dia de ponent, que el lloc tancat és el més agradable i és el més fresc que en lloc on tot trobar, i no al carrer, ni a les portes obertes. I l'àvia té més frescor dins el cànter. Em passa a mi, aquests dies solars, que trobo en mi i el meu nom més ocult, frescor d'alxup, conformitat secreta. Mentre al voltant les gentes salten i criden, prenen el sol o es fiquen a la mar. Amb tractament de vos jo parlo amb mi, sempre guardant, rigorós, les distàncies i procurant no conèixer detalls. La intimitat meua m'espanta a mi i previngut no done ocasió d'entrar en molt funestes confidències, car jo no sé si, arribat el moment, sabré callar el secret d'una vida. I so col malalt qui long temps ha queiau, i vol un jorn esforçar-se llevar. En sa virtut no li pot molt aïdar, ans llevat dret, sobtadament, plegat, cau. Ne per a mi que m'esforç contra amor, i vull seguir tot so que molt se'n vol. Ai, sí, com cell, qui es veu prop de l'amor, corre amb el temps perillant en la mar. Veu lo lloc on se pot restaurar, no hi ha teny per sa malvada sort. Me pren a me que hi vaig a fa anys passant, veig a vos bastant mos mals delir. Desesperat de molts desig complir, iré pel món vostre orgull recitant. Desesperat de molts desig complir, iré pel món vostre orgull recitant. Diré a la vostra majestat tot el que he somiat. Quan jo dormia en una de les cambres principals en companyia de 4 doncelles, vaig veure que Estefania venia amb una espelma encesa per no fer gaire llum i que veia el nostre llit i mirava si dormíem. Va veure que tots dormien, però jo estava alienada que no sé si dormia o si venjava. I vaig veure en somni com Estefania va obrir la porta de la cambra molt silenciosament per no fer soroll. Me n'he tornat cansadament a casa, ran de la mar, evocant algun vers que en tu prengué principi i consistència. Ara ja ho veus, secretament t'escric, i encara sent, malgrat tot, el meu centre. El centre ocult com un carbó que em crema, el foc antic que reviscola encara sota la cendra dels anys i dels dies. Aquesta nit, i molt secretament, llegiré el meu quadern per a ningú. Així com sei qui amb los somnis delita, és un delit de fo i pensament bé, ne pren a mi, que el temps passat me té l'imaginar, que altre bé no hi habita. Sentint estar en aguaitma dolor, sabent de cert que en ses mans ha de jaure, temps d'avenir
en ningú bé em pot caure. Aquell passat en mi és lo millor. Si en lo mal temps la serena ve canta, yo de cantar, pues dolor me turmenta en tan extrem que ma pensa es contenta de prest amor. De tot l'arbre s'espanta, mas, si voleu que davall vostra manta muira, prop vos haurà un fi més dolors. Seré l'ocell que en nit ple d'odors mor. Des de que perdia vos deu de ma vida, perquè vegeu porte corona casta. Està el meu cosa que extrema set lo gasta, car jo sol beca aigua descolorida, ni em pose mai en rama verd florida, mas veig pel bosc passant vida ermitana. Lo xorn a port de pedres a clarors, quan ve la nit que expandix ses tenebres, pocs animals no cloen les palpebres i los malalts creixen de llur dolor. Los malfactors volen tot l'any duràs perquè llurs mals hagueren cobriment. Mas jo que vic menys de part en un torment, sense mal fer, volgrà que tots passàs. L'emperador dona tirant el bastó de comandament d'or com el capità general del seu exèrcit i després anaren a saludar l'emperadriu i la seva filla, la infanta Carmencina. Entraren a una habitació que no tenia cap tipus de llum. L'emperador digué: «Senyora, ací teniu el nostre capità general, que ve a saludar-vos». Amb los peus verds, los ulls i celles negres. Penatge blanc, he vista una garça, sola sens par de les altres esparsa, que del mirar molts ulls resten alegres, i al seu costat estava una esmerla, amunt al xest les plomes i lo llustre, que no és al món poeta tan il·lustre. Que pugues dir les llaors de tal perla. Enguany s'esqueia el centenar, fa 500 anys dia per dia de la mort vostra, quan vareu caure de dalt d'un ase per Benimàmet, seguint camí envers del riu, i us varen dur a vostra casa, de la ciutat, dins el carrer de Cordellats, vora la llotja. És com un fus, sense pols quasi, i us van creuar les mans al ventre, fins que arribaren els capellans i salpassaren el vostre cos. I en cerimònies van enterrar-vos, un ull tancat i l'altre obert. No hi hagué crits, no hi hagué dolors, éreu un mort entre els veïns. Dintre el taüt no veieu res. Me n'he tornat cansadament a casa, ran de la mar, evocant algun vers, que en tu prengué principi i consistència. Ara ja ho veus, secretament escric, i encara sent, malgrat tot, el meu centre. El centre ocult com un carbó que em crema, el foc antic, que reviscora encara sota la cendra dels anys i dels dies. Quan Hipòlit la va veure, si bé cada vegada era més fosca nit, es va aixecar ràpidament i va anar cap a ella i atxinyant-se li va besar les mans i també volia besar-li els peus. Però la valerosa senyora no va comportar, sinó que el va besar moltes vegades a la boca. El va agafar de la mà mostrant-li un amor infinit i li va dir que anessin a la cambra. Com podran reconèixer aquesta nau en què va el gran Caramany? Senyor, va dir Galançó, en les veles, que totes són vermelles i pintades en seves armes, i totes les cordes de la nau són de seda, i tot el castell de popa és de brocat sobre brocat. Més tard, l'emperador davallà envers el riu, on veié que molts homes estaven preparant taules i bancs. Llavors els demanà què feien i el senyor de Malveí li manifestà que era per al convit i la festa de l'endemà. Tirant portava del braç la princesa, mentre passejaven per la vora del riu. Adeu-siau vos el meu delit, tot el meu bé que és lleixi't tant com hi ha món. Recorde el goig que ja no hi són i el plaer que em recorda on l'aconseguí. No em pren així com el petit bailet, qui va cercant senyor, qui festa el faça,
tenim local en el temps de la glaça, e fresc d'estiu com la calor s'emet. Preant molt poc la valor del Senyor, e concebent de sal de sa manera, ben molt clar que tema la carrera de canviar son estat de major. Quan totes adormiren, la de ma vida es lleva del llit, i en camisa tragué tirant de la caixa. Secretament el feu despullar-se perquè ningú no ho sentís. A tirant li tremolaven les mans, els peus i el cor. «Què és això?», preguntà Plaer de ma vida. «No hi ha home al món que siga animós en armes i que no siga temerós entre dones». Tirant, per voler anar a la seva posada, davallar per una escala i entrar en una cambra on trobar el gran conestable, Estefania i Plaer de ma vida enraonant. Se'ls acostà i els preguntà: «Germanes meues, de què parleu?» «Senyor», respongué Estefania, «del poc amor que la princesa mostra en aquest cas per la vostra partida». Tirant lo blanc de roca salada era un jove i valent cavaller. Li deien Tirant perquè son pare fou senyor de la Marca de Tirania, una regió del nord de França, a la vora de la mar. El blanc del seu nom venia de sa mare, Blanca, filla del duc de Bretanya. En saber Tirant que el rei d'Anglaterra anava a casar-se amb la filla del rei de França i que se celebrarien a Londres grans festes i tornejos per espai d'un any i un dia, decidí anar a Anglaterra. Tirant manà que es feren a la mar totes les barques dels pescadors i que dugueren un pal llarg amb una llanterna al final. Els genovesos, en veure tants llums, creien que els grecs tenien una flota de quasi 80 naus i el seu capità espantat manà disparar 3 coets era la senyal que es retiraven. Totes les naus genoveses començaren a fugir. I acompanyada de moltes dones i doncelles, Carmesina es dirigia a la cambra de la duquesa. Llavors, la viuda, reposada, s'acostà a ella i, amb gran malícia, li digué les següents paraules. «Oh senyora, per què vol la vostra altesa anar on es troben aquests estrangers? Voleu trobar-los mentre estan menjant de manera que en presència vostra ningú no gosi continuar?» Diners donen los malalts sants, moros, jueus e cristians. Lleixant a Déu e tots los sants diners s'adoren. Diners fan gui al món lo joc, e fan honor a molt badoc. A qui diu no, fan dir-li oc. Vejaig miracle. Diners, doncs, bulles a plegar. Si els pots haver, no els lleis anar. Si molts n'hauràs, podràs tornar. Papa de Roma.